La mare de les formes. El teu nou equip d'entrenament és un èxit, Duncan. El que en queda, vols dir? Ja en collirem els trossos després. Si no m'afanyo, l'Adam farà tard a sopar. Ja cal que corri. Ja ens hi veurem. Bona nit, senyores i senyors. Esperava que hi fóssim tots aquesta nit. És igual, el gran Orco us entretindrà amb una demostració enlluernadora de màgia fantàstica. Ei, això no havia de passar. No ens ho creuríem pas si algun dia aprenia a fer funcionar la vareta. Pare! T'he sentit, home d'armes. Val més que respectis la meva màgia o... mireu això. I ara la part més difícil. Hi ha d'haver un silenci absolut. M'haig de concentrar. Bravo! Hola, pares, dispenseu que faci tard. Puntual com sempre, príncep Adam. Perdona, Orco. Almenys podries mirar d'arribar a l'hora. Un dia... Ho sento, Tila, però ja saps com vol el temps quan t'estàs divertint. Aquest és el problema. Tu sempre t'estàs divertint. Té raó, fill. No és la conducta pròpia d'un futur rei. L'Adam ha heretat de mi allò que els terrícoles anomenen sentit de l'humor. Doncs li farà falta més que això si vol governar. Estaré preparat, pare, però espero haver d'esperar molt i molt. Ah, molt bé, fill. Continua fent màgia, Orco. Ara us escolto, majestat. Fixeu-s'hi, pols del dimoni. El que necessito per conjurar una criatura temible del més enllà. Sort que el més gran que ha conjurat mai ha estat un conill. Ara, pels poders de Patiller i de Follet, t'ordeno, dimoni, que apareguis. Mireu, l'encanteri funciona. Ah, sí? Ei, sí! Per totes les galàxies, com ho he fet? No és un dimoni. Ja ho pots ben dir. Dispenseu aquesta entrada tan brusca, majestats. Soc la magestra, una maga ambulant, i he vingut a entretenir-vos amb el meu il·lusionisme fantàstic. Benvinguda, magestra. Estic segur que a tots ens agradarà veure el teu il·lusionisme, però és que ja tenim un mag a la cort. Però, pare, no crec que a l'Orco li faci res compartir l'escenari amb una persona del talent de la magestra. Què? Home, Gràcies, petit amic. Té, per tu. presumida. Endavant, magestra. Que hi hagi música, doncs. Harmonies plaents a les orelles reials. Pots comptar. I ara, majestats, l'encanteri més desconcertant de tots. Aquí el teniu. Fixeu-vos en l'armari de les meravelles. De forestant és un armari vulgar i corrent, però de dins... Què hi ha dins de l'armari? Comproveu vos mateix, senyor. D'acord. I ara què? Esperits de la màgia de lluny i de prop, feu que sa majestat desaparegui. Què és aquest acte de bruixeria?
Espereu, al vostre rei no li ha passat res. Aquí el teniu. Quin truc més bo! Caram, veig que la màgia t'ha obert la gana. Majestat, Ben fet, magestre. És molt entretingut. Et convido a estar-te una temporada amb nosaltres, magestre. sou massa generós, senyor. Vine, faré que els guàrdies t'acompanyin a la teva habitació. Ximple, ha anat d'un pèl que no ho engeguessis a rodar. T'amoïnes massa, no sospiten de nosaltres. Passa alguna cosa estranya aquí. Penso esbrinar què és. Alceu-vos, majestat, i saludeu els vostres convidats. L'últim que recordo és que era la sala de banquets. Què? És impossible! Sóc jo! No ets una maga vulgar. Qui ets? Veig que és hora d'acabar l'enganyifa. Malvadina! Home bèstia! Com goseu venir al mateix palau de Tèrnia? Goso fer qualsevol cosa, majestat. Ara que empunyo la vara de les formes, aquesta vareta pot transformar qualsevol cosa de l'univers. Si la vara de les formes és un mite, un conte. Era un mite, fins que la vam trobar en una cova amagada a prop del mar de cristall. Aviat l'entregaré al meu amo, l'Skeletor. Però primer he decidit de provar-lo amb vos. Vos, l'home que ha estat el rei de Tèrnia, ara serà rei dels bos. Et faràs passar pel rei Randor, home bèstia, i l'Skeletor governarà Tèrnia gràcies a tu. Ai, ai! Agafa'l! No podem deixar que ho digui als altres. Atura'l! Ja ho provo, però és que salta com un maleït grigui. Doncs en grill es convertirà. Príncipe d'Ap! Príncipe d'Ap! Problema solucionat. Mira, Skeletor, la vara de les formes que et vaig prometre. Ben fet, malvadina. Ara comencem la segona fase. Demà, l'home bèstia i jo, disfressats, conduirem les forces de Tèrnia a Calavera Grisa. Allà t'entregaré la poderosa vara de les formes. Llavors derrotarem les forces de Tèrnia d'un sol cop. Has de vigilar ara. Has de fer creure al príncep Adam que ets el seu pare. Et preocupes massa. Què ens demanàveu, senyor? Sí, Adam. He estat parlant amb la magestra de l'antic castell del bosc. Ja és hora que Calavera Grisa formi part del nostre regne. Però per què, pare? De què ens serviria Calavera Grisa? Si no t'atrau la conquesta, queda't a casa. Home d'armes, prepara les tropes. Marxarem demà. Sí, senyor. Però a què ve aquest interès tan sobtat pel castell? Hi ha coses més importants. Vaja, Quinun, per parlar de coses importants. Tu i la teva gandoleria. Vine, magestra, hem de fer moltes coses. No és propi del pare, això de pensar atacar Calavera Grisa. Sempre ha estat un home de pau. Potser demà al matí li faré veure. Comença a sospitar. Deixa-me'l a mi. Demà al matí ja no ens haurem de preocupar del príncep Adam. Qui hi ha? Ei, Adam, que ja dorms, noi? Gallineta, què vols a aquestes hores de la nit? És que passa força corrent d'aire dormint fora, saps, Adam? Per no dir que em fa... Por, eh? D'acord, he entregat. I ara què?
Un grill. Adam, sóc jo! Orco! El rei és un impostor! Són la Modèstia i la Malvadina! Sisplau, ajuda! Si és un impostor, on és el meu pare, doncs? A la masmorra! No t'hi amoïnis, Orco. T'ajudarem i rescatarem el meu pare. Anem, gallineta. Oh, vaig de venir. Que vols que hi vagi sol? Estàs segur que vols que et contesti? Pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! Ui, no suporto aquest moment. Bona nit, príncep. He-Man! La Malvadina i l'home bèstia. Els temors de l'Adam eren fonamentats. Sí, enemic meu, però no ens aturaràs pas. La meva espasa pot desviar els rajos màgics, Malvadina, que no ho sabies? Home bèstia, ajuda'm! Pare, què és aquest soroll? L'he sentit. Ve de l'habitació de l'Adam. No hi veig! He-Man! La Malvadina! Marxeu! Abans que agafi la vara! Ja la tinc, simple! Ja hi torno a veure. Encara que puguis desviar la màgia de la vara, els teus amics no. Tila! Rendeix-te, He-Man, o la Tila serà una granota per sempre més. I tu, també. Primer allibera la Tila de l'encanteri. No! Anirà a fer companyia als altres a la Casa de les Feres. Que no els coneixes, He-Man? És l'antic rei d'Etèrnia i la seva cort de pallassos. Deixa'ls anar amb la bruixa, o si no... Tu no faràs res, sinó canviar. Té el nostre elegant present d'or per l'Skeletor. Ja et tinc! Va, no cal que em preocupi per vosaltres dos. A Calavera Grisa! Faré un altre He-Man, un He-Man dolent i fals. Ho he aconseguit! Bastat en He-Man de debò! De vegades el meu poder fins a mi em sorprèn. Impostor, que la fatillera surti de Calavera Grisa! Fora el castell, la seva màgia és més feble i la puc subjugar. En aquesta claror esmorteïda es pensarà que ets en He-Man. Crida l'impostor! Sí, amo. Fatillera! Fatillera! Sisplau, escolta'm! He-Man. Com és que vens a aquestes hores? M'han ferit. Que et passa res? No sembla la teva veu, He-Man. És perquè l'Skeletor m'ha parat una emboscada. No puc pensar amb claredat. No et moguis! Ara vinc a ajudar-te! On ets, He-Man? Aquí, fatillera! Malvadina! No hauries d'haver sortit del castell. Aquí el meu poder és tan fort com el teu. Ara que ets aquí, potser t'agradaria tastar la vara de les formes. Et quedaràs arrelada en aquest lloc per sempre, fatillera, convertida en arbre inofensiu. Oh! No! Molt bé, Malvadina. Me n'hauria pogut ocupar jo mateix, és clar. Però aquest destí li és més escaient.
Aviat l'home d'armes portarà les tropes per rescatar en He-Man i els seus amics. Que vinguin! Els esperaré amb els poders de la vara de les formes i del castell de Calavera Grisa. Fatillera, fins i tot transformat d'aquesta manera percebo els teus pensaments. Fes servir la teva màgia per desfer l'encanteri. No puc! El poder de la malvadina és massa fort. No m'hi puc resistir. Ho has de provar, pel bé de tots. Sí, ho haig de provar. Haig de desfer l'encanteri. De pressa, Skeletor, la vareta! No la necessitem, ja tenim l'impostor. T'oblides, He-Man, que jo també tinc el teu poder. A veure si saps utilitzar aquest poder! Què t'ha semblat això, heroi? No m'agrada, impostor, i tu encara m'agrades menys. Hi ha un bon tros fins a baix, He-Man. Vols que et doni la mà? En aquest cas, amb la cama en tinc de sobre. Un moment, atura't! Amb aquesta verga puc rescatar l'impostor de la gorja sense fons, però primer tu i jo hem d'acabar una feina. Bona caiguda, home d'armes. Haig d'impedir que caigui. Manifacera! Me les pagaràs! La vara! Porta la vara! Ah, no, no, senyor. Ho sento, Skeletor. L'única manera de desfer l'encanteri és així. Gràcies, He-Man! Vinga, sortim d'aquí! No! La vara encara és prou potent per vèncer-los. Simples! Amb un cop d'aquesta vara us convertiré tots en... Això et passa per potinejar amb màgia. Maleït sigueu! Quan hauré recuperat la malvadina i l'impostor, tornaré per venjar-me! T'ho jura l'Skeletor! Va bé de tornar a ser al tron. I tornar-t'hi a tenir, pare. I és bo de tornar-te a tenir, Kidney. Gràcies, gallineta. Sabeu, no em feia gràcia ser un grill per sempre més, però tant de bo que sabés fer aquell truc. Adam, llàstima que no hi fossis. Ens hauria anat bé que ens ajudessis. Sort que ha aparegut en He-Man. Que estrany. Sempre que el necessitem hi és. Espero poder-lo conèixer alguna vegada. M'agradaria agrair-li que ens hagi ajudat i que ens hagi tornat al pare. Gràcies, fill. I ara mereixem una mica de diversió. Orko, fes una mica de màgia. Els vostres desitjos són ordres. Ara, com a primer truc... Com a primer truc, penso desaparèixer d'aquí. A la història d'avui heu vist què ha passat quan una desconeguda ha arribat a Palau. Ha resultat ser dolenta i perillosa. Esclar que convertir gent en animals és fantasia, però no té res de fantasia que molts desconeguts poden ser perillosos en la vida real. No accepteu mai menjar, joguines ni diners d'un desconegut, ni tan sols hi enraoneu. I us digui el que us digui, no l'acompanyeu. Han passat coses terribles a nens que ho han fet. El més intel·ligent és marxar corrents, o com jo, surar corrents.